Entre el correcuita de cada dia, aturem-nos a respirar. Deixem que la saviesa ens dugui aire fresc al pensament. Saviesa concentrada. Un respir enmig de les tensions de cada dia. Un dia, un ratolí es va apoderar de la brida d'un camell i, sense conèixer el de res, li va ordenar que caminés. El camell, com era de naturalesa dòcil, no s'ho va pensar dues vegades i va començar a caminar. Un acte que va fer que el rosegador s'omplís d'orgull. Tot anava bé durant el camí, fins que de sobte van arribar a un rierol i el ratolí va detenir la marxa sense donar cap explicació. «Ei, amic meu, per què em fas aturar?» «Camina, tu que fins ara has estat el meu guia», li va dir el camell. Al que el ratolí va contestar: «Aquest rierol em sembla que és molt profund i tinc por d'ofegar-me». I va ser llavors quan el seu company de viatge va respondre: «Provaré». I després de submergir-se en l'aigua per comprovar-ho va exclamar: «No és tan profund, amb prou feines m'arriba als genolls». I el rosegador li va advertir: «El que a tu et sembla una formiga és un drac per mi. Si l'aigua t'arriba als genolls, deu cobrir el meu cap en diversos centenars de metres». Llavors el camell li va respondre: «En aquest cas, deixa de ser orgullós i de creure't un guia. Sigues orgullós amb els altres ratolins si vols, però no amb mi». Davant aquestes paraules, el ratolí, penedit de la seva supèrbia, li va suplicar: «Si us plau, ajuda'm tu a travessar aquest rierol». Aquesta història ens mostra com la humilitat és una bona companya de viatge. No hi ha res més encantador que una humilitat intel·ligent. En cert sentit, es retroalimenten. La humilitat facilita la saviesa i aquesta aconsella la humilitat. Per a la construcció de la pau, la humilitat és essencial. Saber-nos fràgils i admetre que no tenim un altre camí que la cooperació per poder afrontar les circumstàncies de les nostres vides. Reconèixer les nostres limitacions, les nostres imperfeccions, és la base per estar oberts als missatges dels altres, de l'entorn, per poder aprendre. La humilitat, modèstia, docilitat, recolliment, cautela, paciència, moderació, suavitat, senzillesa, ens fa tolerants, pacients i condescendents amb els nostres semblants. Deixeu-me que us recordi dues frases de dos savis. Una de ser tan humil com la pols per poder descobrir la veritat. Ho va dir Mahatma Gandhi. On hi ha supèrbia, allí hi haurà ignorància. Més on hi ha humilitat, hi haurà saviesa. Ho va dir Salomó. Tanmateix, hi ha persones que no practiquen aquesta virtut. La seva pena per la vida els fa tenir el vici de la supèrbia que acaba convertint-se en ignorància. El superb se sent millor i més important que el proïsme, a qui minimitza de forma constant. Per això es comporta de manera arrogant i sol generar rebuig entre la resta de la gent. Qui no té la desgràcia de tenir a prop un ignorant superb? En la família, en l'escala de la teva casa, en el treball. Les seves paraules poden ser doctes, però també emeses amb cert ritme sobresortint. El seu pensament es produeix a borbolls. No escolten els altres perquè es creuen ja posseïdors de la veritat. No conserven les lleialtats mínimes. Reconstrueixen la seva història com una lluita contra la injustícia i, en el fons, són oportunistes, mentiders i immorals, recelosos buscarraons. Un ignorant superb té limitades les seves capacitats d'aprenentatge perquè sempre està preocupat per prevaler enfront dels altres i menysprea a la humilitat. La supèrbia de governants o treballadors, professors o alumnes, és un gran obstacle per a la convivència, per a la construcció de la pau. En el fons, crec que són patidors per la violència que acumulen i que projecten, i per tant cal tenir compassió cap a ells. Però devem reconèixer de nou les nostres febleses sobre aquest tema. Hi ha una rondalla de Voltaire que ens resulta il·lustradora, la rondalla del sex,
que ens parla també del que és l'estupidesa d'alguns que es creuen amb la veritat absoluta. Diu així: durant els primers anys de l'Hospital de Cecs, com se sap, tots els interns posseïen els mateixos drets i les seves petites qüestions es resolien per majoria simple, sotmetent-les a votació. Amb el sentit del tacte, sabien distingir les monedes de coure i les de plata, i mai es va donar el cas que cap d'ells confongués el vi de Mosel·la amb el de Borgonya. Tenien l'olfacte molt més sensible que el dels seus veïns vidents. Sobre els 4 sentits van aconseguir establir brillants raonaments, és a dir, que sabien d'ells tot el que es calia saber, i d'aquesta manera vivien tranquils i feliços en la mesura en què tal cosa sigui possible per a uns cecs. Per desgràcia, va succeir llavors que un dels seus mestres va manifestar la pretensió de saber alguna cosa concreta sobre el sentit de la vista. Va pronunciar discursos, va agitar quan va poder, va guanyar seguidors i finalment va aconseguir fer-se anomenat principal del gremi dels cecs. Establia càtedra sobre el món dels colors i des de llavors tot va començar a sortir malament. Aquest primer dictador dels cecs va començar per crear un cercle restringit de consellers, mitjançant la qual cosa es va ensenyorir de totes les almoines. A partir de llavors, ningú va poder oposar-se-li i va sentenciar que la indumentària de tots els cecs era blanca. Ells ho van creure i parlaven molt de les seves velles robes blanques, encara que cap d'ells les portava d'aquest color. De manera que el món se'n reia d'ells, per la qual cosa es va encaixar el dictador. Aquest els va rebre de molt mala lluna. Els va tractar d'innovadors, de llibertins i de rebels que adoptaven les nècies opinions de la gent que tenia vista. Eren rebels perquè, quasi inaudit, s'atrevien a dubtar de la infal·libilitat del seu cap. Aquesta qüestió va suscitar l'aparició de 2 partits. Per arrossegar els ànims, el summe príncep dels cecs va llançar un nou edicte que declarava que la vestimenta dels cecs era vermella. Però això tampoc va resultar cert. Cap cec portava peces de color vermell. Les mofes van refermar i la comunitat dels cecs estava cada vegada més queixosa. El cap va treure el geni i els altres també. La batalla va durar llarg temps i no va haver-hi pau fins que els cecs van prendre la decisió de suspendre provisionalment tot judici sobre els colors. Un sord que va llegir aquest conte va admetre que l'error dels cecs havia consistit a atrevir-se a opinar sobre colors. Per la seva banda, no obstant això, va seguir fermament convençut que els sords eren les úniques persones autoritzades a opinar en matèria de música. Siguem humils i les coses ens aniran millor. Ara podem seguir amb la seguretat que ho veurem tot amb més encert. Us convidem a gaudir una altra estona de saviesa concentrada, un respir enmig de les tensions de cada dia.